un parell de minutets d'hora, Joan? Crec que és tot un rècord, Sí, jo estic flipant un poc. Sí, no? Per un cop a la vida hem estat previsors. Bé, doncs això, anem a esperar a veure si algú es connecta i bé, si veieu que o en Joan no se sent bé o jo me sent molt fluix o aquestes històries, doncs ens ho dieu i en breu Exacte. comencem la partida de Fortnite. Sí, jo m'he parat aquesta gorra per fer pro, per anar de pro, de gamer, i ja veurem com va. Sí, no ho tens clar, no sabem què No, passarà. no. Joan, has jugat molt al Fortnite? Jo t'he de dir que és Fortnite, les dues primeres vegades que vaig jugar va ser a la Switch, perquè jo a Fortnite només he jugat amb la Nintendo Switch, que ho tinc aquí preparat, i les dues vegades vaig quedar primer. I me vaig avorrir. Vaig dir, si això és el que tothom juga i és el que a tothom li agrada, a mi m'acaba d'avorrir. Jo ara et trauré la il·lusió, Joan. Jo crec que hi ha un poc de matchking, que diuen, que t'intenten parellar la màquina amb gent que sigui més o menys del teu nivell, i segona, has de comptar que el boom de Fortnite sobretot està a PC, amb la qual, vull dir, jo el vaig jugar... però és multiplataforma, vull dir... Sí, però crec que si jugues... Switch... Si jugues tu sol, em sembla que t'ajunta amb la gent. Com a mínim el tema comandament, perquè la gent que juga amb teclat es diu que té avantatge. Jo encara no l'he trobat, però es diu que té avantatges. Probablement sí. A veure, clar, si ets un viciat i saps sense mirar quin botó és quin, doncs fundes. Jo que no sé, clar, jo he de dir, vull fer una paret, quina era? La X, la C, quina era? Jo he de mirar. Quan he fet la paret m'han matat 3 cops. Jo és que quan juc no faig cap paret. Jo no juc en parets. Jo ho intento, però no és això. També t'he de dir que el meu ratolí de PC, perquè jo vaig amb el PC, es va espatllar l'altre dia i n'he hagut de comprar un de nou. El més barat que hi havia a Amazon, el més barat gaming que hi havia a Amazon. O sigui, tu jugues en PC? Jo jugo en PC, clar, jo no tinc res més que PC ara mateix jugant. Pues hi haurà aquí una diferència molt grossa. No, t'anava a dir, aquest ratolí té uns botons de més, en té 3, diguéssim, per apretant a la zona del polze, diguéssim, que jo estic segur que fa coses. I ara ho provaré, és el primer que faré. Vull dir, ho dic perquè sé que hi ha gent que té accessos directes com a construir en aquestes coses i poder per això anem... Va tan ràpid, que per cert, acaba de saltar-me que tenim 2 espectadors. Bona nit a tothom. Com anem? No sé qui són, però benvinguts sigueu. Són les 10 de la nit ja. Joan, anem... Faig canvi de pantalla? Sí, jo ara faria un poc un disclaimer. Jo anava molt de xulo ara, però fa molt de temps que no jugo. Clar, en Joan ja s'està fent caqueta. No, faig disclaimer perquè fa molt de temps que no jugo i no me'n recordo massa bé dels controls. Llavors, pot ser que comencem i la primera sigui un poquet de prova i ja veurem el que fem. Se sent molt en el carbó? Se sent una miqueta, sí, però no passa res. T'anava a dir, ara nosaltres jugarem a duos, però ara que se'ns ha connectat ja un parell d'espectadors, que sàpiguen que si es volen pronunciar pel xat, després de la primera partida, si algú es vol unir, podem fer aquí ja per fer trios, que això ha sonat molt malament ara, però m'heu entès. I hi ha esquadrons que són 4 o 5. Ara... Sí, són 4 els esquadrons, vull dir que si algú s'anima i vol entrar a ensenyar-nos com es juga, que ho pot fer, no? Joan, jo estic llest, estàs llest, anem al liu, anem al torró. Jo li dono listo, jo. Vinga, doncs jo listo. Jo també. Està carregant. Només veig la pantalla d'en Guillem, però jo intentaré anar el més a prop d'en Guillem possible. I bueno, menys si no queden des de res. Ja, hi ha missions ara aquí també. Mare meva, si és que fa segles jo també que no hi entro, t'ho confesso. Però bueno, les missions és lo de menys. No, ja, però curiositat, vull dir... No sé, Joan, tu i jo anem juntets, que ningú es faci l'heroi, d'acord? Bueno, és que aquesta és la gràcia, perquè si no la gent no m'ho veurà, a mi. No, però per això... Bueno, aviso que la qualitat al principi pot ser un poc ínfima, després anirà millorant, crec.
Espero, vaja, perquè tinc una de lag ara. Vale, jo ja he entrat. Vale, amb això se pega, amb això que se fa, no sé què se fa, amb això, Vale. quadrat, Tu vas provant. triangle, aquí votam, Que tinc Sí, paret i perquè- rampa fàcil. cor... Això no fa res. Ui! Ja estic en... Ja estem en el lío. Joan, on anem? Sí. Pues no sé... Ai, com se feia això, no? Anem al L'altre. pantà, Vale. jo et marco. Quin és el pantà? Pantano pegajoso. Pegajoso. Pantà Vinga. enganxifós, Joan, pantà enganxifós. Vinga, pues votam ja. Sí, sí, jo he saltat ja. Que si t'ho marco jo i t'ho dic, no cal que m'ho marquis en plan. Ja sabem on anem. Ja, però jo també per veure'm on anava. Jo estic experimentant ara un lag que a les proves no he experimentat, així que ja ho veurem. Si no Bé, m'hauré de baixar jo- un poc la resolució. A veure, no, anem. Jo veig algú, just davant meu, i no sé si ets tu. Sí, home, et surto marcat. Ara t'he perdut. No, llavors tenim una persona per aquí de vora. Anem. És un lloc concorrido. Bueno, ara ja saps, Joan, tu pilla material, que si no anem malament. Vale. Ostres, he de baixar... Ostres, ja m'he matat. He de baixar el tema de les notificacions, és que m'he espantat. Mira, en Pedrini mort. ens diu bones. Què tal, Pedrini? Oi, que me disparen. Pues, Joan, jo estic agafant armes, és que ara no... Espera, que vinc. No, jo no sé què estic fent ara mateix. O sigui, vosaltres penseu que... Pedro també el tenim aquí. Ara... Ui. Me disparen de per tot, però Guillem... Ja, jo jo m'has t'estic- duit. Ostres! És que a mi també m'estan fotent i no tinc una arma. Vale, O sigui, aquí estaran apreciant lo mancos que sóc, Ara, me l'he carregat. Toma! Jo també me l'he carregat. Però hauran apreciat lo mancos que som. A veure, Joan, no et moguis, que vaig a per tu. Mancos no som. El que passa és que m'adus un puestos que està ple Ui, de va! gent, Que la palmo, Joan, que la palmo. Ah, però com que la palmes per que Guillem... m'estan perseguint, és que vaig fatal de vida. I m'està perseguint, deixa'm viure. Anda, jo també em poso aquí curar. Deuen ser bots, perquè tenen molt mala punteria. Però com que vots, no diguis això. Són gent... Uf, doncs m'ha matat, què aquí. O sigui... Joan, alerta, que van a per Estàs... tu. Però com pots que estiguis... Ui. La nostra partida, primera partida en directe, estem fent el ridícul? No, lo següent. No estan fent el ridícul, perdona. Home, Joan, jo veig que te'n vas cap avall. Saps que moriré, no?, si no vens a per mi. Vull dir que Pues soc jo no- conscient que no te m'he dit- segueixen dos més, però... En però Pedro es diguis fica que les mans estàs al mort. cap. I no I m'estranya. no diguis que estàs mort. Ui! Bueno, aquesta primera partida era d'escalfament, d'acord? Per cert, Pedro i el Pedrini, mira, Vale, ja jo està, ja l'he ja m'he mort. escoltat. Ja m'he Com mort. es veu el tema? Es veu bé? Res, doncs tornem a fer una altra partida i ens dediquen un ballet, I tot allà... Sí. Jo t'he de dir que hem d'anar a puestos que no siguin concurridos. A mi no Ja, em bueno, puguis a pantanos pegajosos. És que a mi aquest he de dir que m'agrada... el Pedrini és en Pedro també, vale. Què tal es veu, Pedro? És que jo estic veient aquí que podia un pèl... Jo veig bé ara, no hi ha lag, però... Veig a l'OBS que poder va un poc lenteta la cosa. No sé ara què ens dirà. Tornem, En Joan. tot cas, això era una prova, ara ja ho hem experimentat com va ser la cosa. Jo ara te promet no quedar mínim quedaré dels 20 primers. Dels 20 primers. Home, comptant... No sé... Ara hem quedat 40, en el puesto 41 que he quedat. Tu estàs Això veient no el streaming, Joan? Sí, Es veu fluid? se veu un poc ahí, però bueno, algo és algo. Però vull dir, de moviment... S'encalla? No, encallar-se no, va... Vale. És que jo veig que l'OBS s'encalla un poc. Jo ho veig bé al meu, el meu ordinador. A veure, anem a decidir.
Anem a Campo Calinge aquest, que és lluny, i així podem començar més tranquil·lets, vale? Vinga, llança't, Joan. Vinga, vam a tirar cap allà. Amb la calma, Vale, veus, jo ara te veig... Bueno, te veig. Veig el teu nom que està por ahí. En Pedro diu que després de sopar igual es connecta. Si és abans de les 10 podem estudiar... Ai, de les 10, les 10 són ja. De les 11 podem estudiar fer una partida amb en Pedro, seria interessant. O què? Te diré que jo no arribo allà, no? Bueno, saps que... Bueno, jo en el meu cas amb l'espai puc desplegar el... Sí, jo... I desplega l'abans i... Però crec que el més important... És que crec que està movent una cosa, que crec que el més important és arribar lo abans possible a terra. Bueno, aquí no vindrà molta gent, està molt en fora, Joan. Sí, bé, jo no he arribat. Ui, hi ha una llama. Què faig amb una llama? Doncs les llames fan alguna cosa i no me'n recordo el que era, així que si la vols rebentar, si estàs per allà... Ah, mira, buscar. Ah, doncs buscar. Jo Ara estic fent l'últim. Levanto una llama. Buscar. Uala! M'han donat coses. Et veig que et fa il·lusió, Sí, però m'ho ha tirat tot per avall. En vez d'una colina. Vaja, però no hi ha cap arma. Vale, jo ara sí que tinc una arma. Mitjanament decent. Vull dir, ara, si vols, bueno, en breus ens haurem de moure perquè, evidentment, la tempesta. Vaig a per tu, Joan, tranquil. No vinguis a per mi, vés cap allà, ja mos trobarem. Bueno, però mentre vaig cap allà, vinga per tu. Ah, Què passa? No vols que vingui? Amb qui estàs, Joan? No estic en ningú... Ah, mira, ja te veig. Ei, Joan. Ei, Joan! Bones. En canvi d'arma. Però, atenció... Hem d'anar en contradirecció, te'n dones compte, no? No, hem d'anar cap allà. Cap allà, vull dir que no te'n vagis tu molt feliç. No, jo ara mateix he agafat una arma que tu has deixat en terra. Clar, és que te l'he cedit. Vale. Abans ja m'he perdut mitja vida. Aquí hi ha un sorollet interessant. Ui, va, que ens persegueixen, Joan! No, aquest tio no li donis. A darrere, a l'esquena. Vine, Joan! Però aquests no, aquests són bots. Ja, però ens estan donant pel pelo. Vinga, puja en el cotxe. Jo no sé si vull pujar un cotxe. Vinga, puja en el cotxe. Que ja he pujat! Hola, Joan, però si ja l'has rebentat només de bones, de primeres. Bueno, perquè va molt ràpid i m'ha assustat. Clar, tu no estàs acostumat a tanta potència. No, el que passa és que mos estàvem anant molt fora. Sí, hauríem d'anar alerta, perquè anem molt malament de loot. Vull dir, això després ens passarà factura, i si no el temps. Bueno, estem arribant. Portem 13 minuts de directe i crec que hem matat a ningú. Jo he matat a un. Has matat a un? Ah, és veritat, jo també. Sí, és l'anterior partida. Alerta, que ja hi ha algú, Joan. I aquest no és bot. Atura't. Vale. I aquest té skin, vull dir, aquest deu ser... Li estàs fotent tu també, Joan? Sí, però m'he quedat sense bales ara. Vale, ja està. Espera, ets tu? Ostres, que també hi ha bitxos d'aquests, espera. Que venen a por mi! Ai! Estic construint coses! I no puc sortir, com se deixa de construir? Jo què sé, a la Switch jo què sé. Espera, que t'ho rebento perquè puguis sortir. Tu, que jo estic quasi fulminat, Surt d'aquí, Joan. Estic fulminat, m'acaben de fulminar. A tu també? Sí. Que lamentable... Ah, vale, és que n'hi havia un altre per allà circulant, alerta, Que lamentable. Hi havia com a 4... I està més ple d'aquesta gent que d'una altra cosa? Sí, la veritat és que una miqueta. Sí, o sigui, de gent només mos han trobat aquesta persona que hem matat ara i a l'anterior partida tres persones, les dues que m'han matat i una que he matat jo.
Sí, No hi ha és una ningú? cosa que... Li dona preparats, perdó, que estava arreglant les Sí, alertes sí. que abans ens ha saltat a tota la... Bueno, quines coses més rares. Sí. Clar, a més, jo vaig amb silenci. Jo tenc la Switch en silenci i no sent si me disparen per un costat o per un altre. Bueno, vaig a pujar-lo un pot de volum. Puja-la un poquet, vinga, va, que no farà mal. Aquest s'està posant les botes. Sí. Veus, jo ja ho he dit, les primeres partides seran de posada en comú, sí. Però, a veure, Escalfament... quantes partides necessitem? Per què? Per escalfar? 33? No, per escalfar... Dóna'm dues més. Una d'escalfament més i l'altra ja és seriosa. Mira, ja m'ha ficat de qualque volta. Ui. Jo estic emprenyant aquesta persona. Per emprenyar-la. Sí, això no entens mai per què serveix ben bé. Vull dir, només serveix per... Aquesta pantalla d'abans només serveix per emprenyar el personal. A veure... Sí. Podem anar al Campo Calinge aquest una altra vegada, si vols. Ja ens coneixem la zona. Vinga, va. Però, clar, no, es fallo. Perquè en el Campo Calinge hi havia tota aquella gent. Tens raó, no aprenem, Joan. No, Ara no avortis. Vull dir, vine amb mi perquè si no és un follon. Loken no anirà... No és... Bueno, en aquesta caseta que hi ha aquí de vora, a damunt, Barron, Ah, d'acord, hi veig. pot ser aquí, començar des d'aquí i anar cap a baix. Jo ja he arribat a la caseta, és que clar, m'has pillat a mitges. Hola, Joan, sóc jo, no t'espantis. Hola. Allà hi ha un cofre! Molt bé. Molt bé. Un segon. Vaig a baixar un palet la qualitat gràfica. A veure si així... Jo les canyes de pescar no ho he entès mai. Així es veu alguna més fluid. Les canyes de pescar és perquè... Espera, que m'ordeno això. Hi ha peixos que et donen habilitats especials. Vull dir, et curen, jo què sé, qualsevol cosa. Tu, anem a lootejar, que si no, comença a agafar fusta que després fem figa. Però si jo t'he dit que no agafo jo res. Bueno, doncs jo agafo... Bueno, doncs vaig a carregar-me aquesta casa. Bueno, tampoc es tracta... Mira, estem dins el cerc, amb la qual cosa podem anar amb tranquil·litat. Jo necessito més armes, per això vull dir... Has estat tu. Ui! No! A casa! Som uns abusons! Espera, que està al terra i no la matem, Agafa l'escopet. Ui, la vols tu? No. No, dir. Ostres, escolta, que hi ha el companyero. Jo és que no tinc fusil, només tinc escopeta. Vale, ja el veig, vaig a per ell. I aquí... Una te l'has endut. Dues. Apa. Hay fuego, amigo? No hi ha foc, amic. Uf, una de llarga, que necessitava ja. Però atenció perquè estic sentint dispars, vull dir... Anem a baixar perquè jo no tinc ja munició, com aquell que diu. Aquí hi ha marro, Vull dir, Joan, no et separis de jo. Sí, però clar, són aquells. No ho tinc clar. Anem a baix... Espera. Ja ens hem separat. Els que tenen puntets a sobre no els hi disparis, aquests són uns altres, Els que tenen tres... És perquè ara hi ha missions. Ui, quin susto! Ara t'anava a pegar un tir. No jugant, foc amic no, Vinga, agafam el cotxe. Espera un segon. No, si ara estem bé, ara estem dins el cercle. Anem a estar aquí tranquil·lets, agafant material. Un segon, que jo m'he de treure això. Max.
Crec que se sentia gent caminant o corrent-sos cap aquí. Poder sóc jo, pensa que això lia un poc. Ja. Ueba! Podem sortir a la casa, si vols baixar. Sí? Sí. Vine per aquí. Vale. No, sí, hi ha tralla, allà hi ha gent. Vine, Joan, vine. Vine amb mi. Epa! Hi ha un senyor a la casa de davant. Sí, és el casa que vaig a blava. fer. És un jugador, no és... Apa, adeu! L'has mort? Ara... Sí, i a darrere... Però vine amb mi, que a darrere està l'altre, el company. Ah! Que no sé on és. Ja està, solucionat. Ho he de carregar, necessito carregar. És que m'he quedat aquí encallat, quina tonteria més grossa. Com se carrega? No, estic carregant. Jo he Vale. matat un altre. Joan, estàs bé? Sí, jo estic a dalt d'un terrat. Ah, vale, doncs queda allà, que jo vaig a per un altre. Ui, espera, que ara van anar per mi els bitxos aquests. Ui, me disparen. Ves alerta. Però no sé de bon. És que tinc els passats aquests aquí que m'estan fotent pel pèl. Vale, me l'he carregat. Adeu, a prendre per sac. Vale, Joan, intentem ajuntar-nos ara que ja ha passat un poc el perill. Jo estic en el terrat de la casa on estàvem i m'estan disparant des de la casa que hi ha enmig del llac. Vaig a per tu, Per un tant, segon, dona'm un super segon. No me la... Sí, bueno, t'anava a dir que no me la jugaré i baixaré de la casa perquè no tinc francotirador. Jo ara vinc a per tu, m'estic recarregant, que he tingut uns problemilles. No anem gent junts, Joan? No, però estan per aquí. Jo aquí... On estàs? Sí, el nom el veig. Pilla, que jo ja vaig bé d'aquí. Però aquí davant hi ha gent, vull dir, estigues alerta. Quan estiguis, anem. Intentem anar un poc junts. Hola, Joan, què tal estàs? Sí, intentem fer un poc de volta. Hola. Intentem fer un poc de volta. Ostres, que està aquí! Compte, alerta, Joan? Està aquí amagada. Ah, vale, que aquí hi ha una porta. Ha donat la volta, Mira-la. Mira-la, no sé on és, tu l'has vist? Sí, jo estic amb ella. Ara, fora. Ja està, vine aquí a pillar loot. Que jo vaig bé. Fusil con acción de palanca, no. Això és una caca. Jo això sí que ho vull. Què és el que vols, tu? No, ja ho he agafat. Aquest és com una espècie... Va molt d'enfora, el que passa és que és difícil apuntar amb ell. Ja he sopat, diu en Pedro. Doncs ara quan acabem aquesta partida, Pedro... És que justament ens has enganxat. Mira aquesta partida, perquè ens has enganxat en una que està sent decent. No, m'estic liant. Allí. Vinga. Anem alerta, Joan, que aquí hi ha marro avui, Sí. Jo vaig darrere teu. Com anem bé de materials? A veure, aquí, vale. Aquí hi ha els pesats aquests, no cal que ens molestem. En Pedro potser ens pot il·luminar. Aquesta gent que et dispara amb signes d'exclamacions, si els mates exactament que guanyes. Però vull dir, mira que donen per sac. Ep! Ui! Joan, ajuda'm perquè estic aquí. Ai! Ja, no tinc munició. Surt d'aquí. Canvi. Ostres, estic fatal, jo. I Joan, necessito... No, jo també. És que tenim un darrere... Vale, el de darrere me l'he carregat. Però tenim un... Ah, són aquests passats, és que jo marxo un poc. Escapam. Cap on vas? Vale, te segueixo. És que jo estic a 40 de vida, com m'enganxin... Aquí hi ha vendes i coses d'aquestes. Ja, no, si jo en tinc, però la cosa és que necessito que em deixin de seguir. Si no, me'n construeixo aquí una casa. Espera, sóc jo, el de la casa?
Sí, però te segueixen, tu. Bueno, m'acuro superràpid. De moment estic bé. Estàs bé tu, Joan? Pedro diu que guanyes poc. O sigui, vull dir 175. que pel que... Això per què serveix? La salut ja està completa, vale. Ho guardarem. Vinga amb tu. Passa que ara m'he quedat sense escut, quina ràbia. Tu, que portem 7 kills, no està gens malament. Bueno, tu, 7 kills. Aquí no són les mateixes. Deixa'm l'escut, si pot ser. Vale. Oi, és que jo no en tenia d'escut. Vale. Ep! Torna a ser un pesat d'aquests. Oh! Adéu. Compreu-vos una vida, tios. Ai. Vale, ja està. Bueno, a veure, diuen, però guanyes poc. Alerta que aquí m'acabo de pillar un fusell que ho flipes. Claro, però en Pedro va a lo professional. Ets tu, no, Joan? Anava a dir, m'he cagat. Sí, perdona, que m'he equivocat. Res, doncs jo estic bé ara mateix. Estic a 46 i tenc 50 d'escut. Anava a dir, si falta vida la poma cura, Sí, però és que no me deixa la poma, ara. Vale. Vinga, anem. Si estàs. Aquí hi ha una supertotxa, anava a dir. Fusil de salto... Vinga, ala. Alerta... Jo crec que anam bé. Sí, però alerta que aquí hi ha murs i històries d'aquestes, vull dir... Sí, és que des d'aquella casa d'allà grisa que hi ha enmig, a mi m'estaven disparant. I no sé exactament qui m'estava disparant. Jo vaig directe cap allà. Sí, aquí hi ha hagut gent, Si encara hi són, ja ho veurem. Anem a pentinar la casa, on estàs? Vine amb mi. Sí que darrere tu. Jo crec que han partit, si no ens haguessin ja... No, estan allà. Estan a l'esquerra. Te segueixo. No, però estan... O sigui... estan anant fora. Estan a la cascada ara mateix. Casi. No disparis. No reveles nuestra posición. Que sàpiguen on som. Ai, la pròxima... El que passa és que Pedro ens haurem d'agregar, si vols... Algú ha disparat. Ara no sé com et puc demanar el teu correu o nickname privadament, per dir-ho així. No, en els discords, no? També, sí. No sé, Joan, jo és que estic ara... Veus? Ara queden ja 20 jugadors, és quan començo... Ara és quan dius, queden els pros només. I tinc por. I nosaltres. Sí, exacte. Cap a on anam? Què feim? Tirant cap allà? Ets tu que estàs disparant? No, jo vaig darrere teu. Jo et segueixo. No! L'he vist. Surt d'aquí, que ens pillarem i ves cap a... Ve de l'est. De l'est. Sí, però ara hem de tirar cap a cercle, no? Sí, ves tirar cap al cercle, però ves alerta que enfront hi ha tema. Ah, ja els veig. Vale, una acaba de pringar. Sí, vale, doncs has estat tu. Jo l'he matat. Alerta perquè el company encara deu circular per allà. Sí. No, que quasi em caig. Aquí hi ha material, Joan, jo és que vaig bé, vull dir, aquí hi ha el que vulguis. Sí, no vull res. Crec que és amb la G, que s'edita. No és amb la G. Bueno, anem alerta perquè... Allà davant, cap al nord-est, hi ha gent. Doncs anem-nos per aquí, que nosaltres estem molt a prop del cercle i haurem de passar per aquí. És que no els veig. En Pedro diu, heu matat a 7, com volem dir. No donar un duro per vosaltres. Nosaltres tampoc, Joan. Ai, Joan, Pedro. Bueno, a lo millor ho està dient en plan... Heu matat a 7. Noobs. No sé com... Clar, perquè ara al ver cas adormecidas... Ui, que me caigo. Jo et segueixo, soc jo. Però aquí hi ha marro... però m'he caigut. En qualsevol moment surt gent. Però jo no sé exactament cap a on hem d'anar ara mateix.
Tenim el cercle just a darrere, així que anem a posar-nos en el salt. Pep! No t'han disparat, tu? Sí. Sí. Aquí! Escopeta! No tinc munició, no m'ho crec! Li hem fet un bocata, Ha costat, Hi ha algú darrere, Perquè no veig on està. El veig. Jo he de recargar, ara. O no? Ah, ja està. Jo estic fulminant a un. Passa que ja m'han vist. Ja m'han vist, Joan, alerta, que vienen. Vale, ostres! Vale, Joan, m'he ficat en un compromís. Sí? No! No! Joan, ajuda'm! Però anem cap allà, que vienen. Vale, t'estic revivint. Sí. Hòstia, la tempesta. Bueno, farem el que puguem. Sí. Jo te revivo. Dios! Corre, Joan, que jo tinc super poca vida. Ai. Oi, m'han disparat per darrere. Estàs mort? Que jo ja he caigut, anava a dir. No. Jo he tornat a palmar. Tenc 5 de vida. Però jo estic entrant, vale. Ja estic dins, Joan, estic aquí. Joan, no m'abandonis, que estic mort. Ja, però... a mi una bala me mata. Ja, bueno, què vols que hi fem? Hem d'anar a buscar... Me l'ajut per tu, Que bonic. Hem d'anar a buscar cagallets, material per curar-nos. El problema és que això ara ho hauríem d'haver fet abans. Sí, I aquí estarà tothom, saps? Anem cap al cercle, anem a aquest edifici d'aquí davant. Te'l marco. Sí. Si hi ha baralla, intenta passar, perquè jo estic a 30 de salut, vull dir, una bala i em fulmina. Estic a 5, jo. 5. Merda, això ja està pentinat, aquí no trobarem res per curar-nos, Joan, anem malament, Estem fatal, Ara mateix Joan? està en modo extremo. Atenció, però queden 3, en la qual cosa vol dir que queda un. O no sé si queden 3 o nosaltres 3 contem. Jo ja he vist gent. Vale, pues fot-li. Com si no hi hagués un demà. No, que crec que són bichos raros. Merda. T'he cagat, surt. Sí, tira. Bueno, però no te'n vagis molt enfora, que el cercle... No, jo me'n vaig cap a baix. Com a despistant-los, perquè crec que aquí deu haver algo. Ah, no, era simplement llum. Joan, estem fotudíssims, Hòstia, sí, i a més... En queda un, diu en Pedro. Ara sí. Sí, ara un. Està a dalt, jo el veig. Jo no. Igual m'apartaré de tu. Està a dalt de la colina, a l'oeste, just a l'oeste. Just a l'oeste. Ah, sí. Ah! Pèl de calvo. Ostres! Bé, Joan, li has donat. Ostres! M'he quedat massa quiet, Joan, l'he liat. Vull dir, ves tu, ara és igual si jo moro. I... Ja. Oh, segons! I a sobre, seran xulillos! Bueno, està bé, gent, jo t'ho he dit. Tornem a sala, que anem a buscar en Pedro. Ara anem a per tu, Pedro. Joan, si vols incluir-lo en el Discord, no et veurem però et sentirem. Ai. En el Discord, com afegeix que això? Bueno, en Pedro l'afegeixes i el sentirem. Jo l'estic añadint a... Acceptem en Pedro. El anem a convidar a unir-se. No, és que no sé com ho he de fer. Bueno, si no ara ho faig jo, un segon. Doneu-me un segon, que poso trios, perquè ara tindrem en Pedro. Ara un segon, Pedro, t'afegim. He de tornar a Discord. He de dir que m'he posat tan tens en aquesta partida
que m'ha fet mal a l'esquena i tot. T'ha fet mal a l'esquena i tot, què m'estàs contant? Ara en Joan se'l veurà una mica estrany. A mi? Sí, perquè he d'afegir en Pedro, que tampoc tinc clar com es fa, Espera't un segon, Ah. No, jo és que crec que sé com és, el que passa és que Ja està solucionat. Ho tens? És igual. Pedro, em sents? Sí, ara m'han afegit a un puesto. Bones. Hola, Pedro. És super raro, perquè jo te sent des de l'ordenador. Però jo no sento en Pedro, està en Pedro aquí. Sí que hi és. Jo... Jo te sento super de fluix. no! No, perdona, que jo l'estic sentint des de Fortnite. No l'estic sentint des de Discord. No, passa't al Discord, Pedro, que nosaltres al Fortnite no estem. Sí, es raro. Subes de nivel, pase de batalla, has alcanzado el nivel 4. ¡Buah! Soy nivel 4. Equipar música. I atenció que tenim 4 espectadors ara mateix. Jo en Traje Pedro... mandaloriano. En Pedro no sé si hi és o no, jo no el sento encara, el sento molt fluix, entenc que... Jo ara l'he deixat de sentir, però el veig, o sigui, està allà. Vale, tu controla, Joan, perquè jo ara amb el tema tinc totes les pantalles ocupades. Pedro! Bueno, això en Pedro ha de posar els micros, no? No sé, vull dir, jo encara per Discord, vull dir, tinc les icones a dalt que veig quan xerra en Joan, quan xerra tu, i en Pedro no se m'il·lumina mai, amb la qual cosa el micro no li deu anar. Però bueno, si has canviat alguna cosa, jo abans te sentia per Fortnite, o sigui, m'és igual sentir-te per Fortnite que per... Sí, realment sí podem sentir, realment. Ara s'escolta. Ara perfecte, Ara sí. Pedro. Ara perfecte. Vale, ok. S'havia bloquejat la targeta de so. Listo, llavors, ja, comencem. Què tal, Pedro? Molt bé, molt bé. Ja t'ho neixes a un directe de trempats, esto... Això és massa. Sí, ho dic com si fóssim nosaltres aquí unes entitats o alguna cosa. Jo el que t'he de dir és que tinguis paciència perquè en Guillem és un pot dolent i jo estic fent tot el possible per salvar l'equip. Ok. Jo crec que en Joan és més dolent. El que passa és que jo sóc més locuelo, per dir-ho així. Moro més. Bueno. Jo estic aquí per salvar-vos. Exacte, sí m'agrada. Que et garantitzo que tens més experiència que jo i en Joan junts, segurament. Sí, un poquet. Segurit, bueno. Bueno, jugues assiduament. Heu fet moltes kills, Sí, el faig 2 o 3, però... He de dir que a mi sempre m'ha passat que quan jugues sol és molt més fotut fer kills. En canvi, quan jugues en grup, jo sempre ho he trobat més fàcil. Bueno, per a mi és el contrari. Sí, jo crec que per mi és més fàcil matar tot sol que acompanyat, per dir-ho d'alguna manera. Sí, perquè així la gent no està repartida, saps? De l'altra manera, tots van a per una persona i només se dura kill un. Clar, i tu vas amb equip, però els altres també van en equip. Clar, sí. Bueno, ara som 3, vull dir... Sí. En Pedro té skin, nosaltres no, nosaltres som uns cutres. Sí. Però... I m'he posat una altra, però se m'ha buguejat i no... I s'ha posat aquesta. Jo ara que fas els ballets, jo no me'n recordo quin era el botó dels balls, Jo tenc la fletxa cap a baix. Jo tenc posat F1. F1. Llama-me. No, que va, sí, però no és el que ve per defecte, és un altre. Vale, ja ho veurem. On anem, nois? Sí. Vinga, va. Pedro, tu que tens experiència. A veure, doncs jo... Marca i et seguirem. Aquí. El Coliseo. Ho he clavat. Sí, pot estar bé.
Jo és que a mi me surt això com a desconocido, jo no sé què és això. Va, és que, En el mira, mapa si, Ah, mira si en jugant perquè juga... no... Perquè encara no has caigut aquests jocs, per això no et surt. Clar. Jo és que al Coliseu hi vaig caure una vegada i se'm va tancar el cercle i no trobava la porta. Em vaig estressar molt. Sí. És lamentable, però m'ha passat tal qual. On esteu vosaltres? Vosaltres esteu aquí? Bueno. Estic Bueno, a mi m'ha intentant passat... retornar. Aquí al Coliseu hi ha com parets que no es poden rompre i estàs dins i no pots sortir. Sí, vull dir, a mi m'estressa un munter això, Jo estic fent aquí la volta, a veure què trobo per aquí. Vull dir que... Estàs fent la putivuelta. Sí, exactament. La roda de reconeixement. Opa, però he baixat molt ràpid. Bueno, Aquí. si trobeu alguna cosa interessant o alguna persona ho deis. Jo de moment estic... Jo tinc una looteant. escopeta d'acció de palanca. Jo estic aquí Molt bé. recol·lectant material. Vale. Tinc salpicons d'aquests per quan estiguem junts. No sé què Salpicons són que vols dir salpicons. d'escut? No, és com escut. una cosa que tires i et cura a tots el que estiguin de vora. Va. Jo tinc una granada per quan estiguem tots. Ah. No, però només t'afecta a tu, crec, Només afecta el que l'ha tirat i als enemics. Sí? Bueno, Els de clar, l'equip, perquè... no. Clar. Hi ha fair play en aquest joc. Home, això és important perquè... Quin joc era? Com es deia? El Rainbow Six, que no em surt mai. Crec que sí que hi ha foc enemic i quan jugues amb gent que no coneixes he vist per YouTube autèntiques marranades, per dir-ho així, que es fa la gent. Sí. Vale, estàs clicant aquí... en Pedro Vale, ens ha posat- vingueu, que aquí hi ha un personatge d'aquestos que si el matam ens dona una cosa bastant xula. Pues anem cap allà, Però és cap a no li dalt. dispareu encara. No, si jo primer... Jo digui que si no. Estic carregant-me i podia haver obert. Estic en aquest nivell, saps? Jo ara mateix no sé com pujar cap a dalt. Estic seguint en Guillem. Anava a dir, segueix-me, Joan. Vale, hem d'anar cap allà. Cap a fora, no? Bueno, hem de fer... És quadrat, Joan. Vale, no, era a l'altra banda, Joan. M'he equivocat de Diu on direcció. estic jo. Joan, Ui, què estàs fent? Hi ha qualcú. Allà. No, sóc jo, que Escolta, sóc un imbècil. va. No sé com... Ha, No sé com obrir portes. ok. Com se recarga? I jugues a Switch? Sí, Sí. a veure, jo m'he trobat ja amb en Pedro. Ja està, jo també. Vale. Jo estic a dalt. Tu encara no hi ets, Vale, mentirós. mira, hem d'anar a un joc que hi ha un tio aquí. Si ho matam, Menace. ens dona coses. Que Vinga, tenim anem. que donar-li... Espereu, Ara. Mira. Ara disparar. Ostres, pues a mi m'ha fet fora. He de Sí, a tornar a tots. pujar. Ah, Sí. Ah! Ara arribo, compañeros. Que trist, quan arribi ja estarà tot fet. On sou? Sí. Oh! Fusil de asalto pesado. qui ho saps vol, què això? era? Qui ho vol? Vinga, qui vulgui, jo cedeixo perquè no he Pues fet jo, res. jo mateix. Vinga, vingueu que tinc una cosa per tirar. Vinga. Pues jo m'he Ah, quedat. les llaunes. Perfecte. Ala, jo estic al 100 ja. Ok. Jo no. Joan, Perquè agafa això. Ui, m'he equivocat. No, bé, però jo estic... Bueno, ho agaf, però jo estic en els 80, no Bueno. estic malament. Entonces... No, està bé. Agafar, qui sigui que agafi això. Pues jo. Vinga, doncs jo ja vaig bastant bé, vull dir, vaig fatal de fusta, però... Sí, jo també, jo duc 14, o sigui... Ah, jo en duc 100, encara vaig. Ah, No, jo dic perquè jo veig... millor. Jo de Fortnite jugo poc, però sí que he vist partides i és com... Els professionals és com al principi lootear a saco. Vull dir, o tens Sí. 300 de material o no ets ningú. però jo crec que sí, com que maten tant que acaben un munt de material. Ui! No sé per què... perquè... Ja està. Que la Switch és molt petit, els botons. Sí. I a vegades apreto el que no he d'apretar. I en Joan té Jo he manasses. jugat a la Switch i... Uf. Tu on jugues, Pedro? Ara a la Play, però amb teclat i ratolí. Sí, està... Vaig a play en teclat i ratolí. Sí. Ui! Sí que és vera que hi ha puestos que no pots rompre.
en Joan Sí. es nota que es va quedar a la PlayStation 2, eh? No, Vull dir, PS3... em sorprèn aquesta pregunta de teclat i ratolí, és com, sí, és lo més normal. Sí. No, Sí, però perquè jo teclat i estava ratolí és acostumbrat Play. Jo estava acostumbrat a l'ordinador, però com que el meu ordinador, a partir de l'actualització, ja no anava bé el Fortnite, pues, a la sí. Play. Tu, Ara de devem moment estar... est- És que estan clar, aquí bé enmig... aquí de moment. Sí. Home, Sí. jo començaria a sortir un Vale. poc, no? O què fem? Mira, per aquí. Vam sortir per aquí. Ara hem de baixar, espera. Espera, Pedro, que t'he perdut. Aquí ja... Clar, és que jo- vosaltres aneu dient... Han de Tu sortir segueix-nos, d'aquí... Joan. Ara. Que jo vos perd, perquè aneu com a molt ràpids. Ara, per aquí. És la potència del PC. Bueno, la Ah. Play. No, jo és Sí. que vaig despistat, no és una altra cosa. A veure què hi ha per aquí. Vale. Anem a baixar. Vinga, que en Pedro ens marca el camí i jo quasi em mato. Les quadrigues aquestes us poden agafar? Ai, quina llàstima. El què? No, això no. Jo tenia una pregunta. Això, Sí. reiniciar miembros de l'esquadrón, què és això? Vale. Perquè- Això, mira, per exemple, jo mor i Sí? surt com una targeteta, val? Tu l'agafes i vens a una màquina d'aquestes i reviu. Aquesta persona reviu. Ah, vale, jo em pensava... Vale. I això que a mi m'ha passat, que m'he anat... Perquè Que estàs en en el Guillem ara desert. mateix. Et pots Però què passa? El amagar. què? I Que quan t'amagues. t'amagues? Et quedes quiet, et vas a l'arena, et quedes Sí, quiet a i l'arena passa això. Sí, va més ràpid. Pots caminar més ràpid, així. Uala! Quina velocitat. Mira, vine aquesta pedra especial. Sí, Si això rompeu, Perfecte. surt una cosa, mira. Agafa Que- això i dona-li... Joan, prova tu, que jo ho he provat. Què és això? Agafa-ho i consumeix-ho. Agafa-ho. La pedreta. És molt divertit, això. Dóna-li a saltar Saltar, dues dos vegades cops. seguides. Oh! Sabíem que t'agradaria. Sí. Bé, doncs molt tranquil·leta la cosa per aquí, no? Sí, la veritat és que sí. Van És quedar que la gent 36. em va a un altres jocs, de normal. Hi ha un altre... Aquí un altre senyor que xerra. Ok. Anem a veure què ens pot donar. Pozo de pizza o algo així. Sí, això és com un restaurant. Però sortint de ser clara. No passa res. Bueno, Què fem? Ah, A veure, és què que no. podem a fer? veure... Anem a veure Consume què és homo. pimientos, elimina un jugador enemigo o millorar un arma. Què fem? Bé, jo ara he millorat perquè... Mira, jo ara vaig a millorar tot per tenir-ho llegendari. I així, pues mira. Ui, no me deixes passar. Ah. Vaig a millorar totes les armes. Ah, vale, o sigui que l'or serveix per això. Ok, ja tinc tot llegendari. Perfecte. Vale. Tomatoide, hem d'anar. Ui, elimina un jugador enemigo. Si lo doneu allà tenim que matar un tio. Hem de matar algun Misión, concret. consume pimientos, equipa una arma mejorable. Què he de fer jo amb Mira, aquest? jo faré això, mira. Us ha sortit un contracte. Sí, contracte acceptat. Vale, doncs Vale, anem a per ell. veu, al mapa hi ha com un cercle... Veus, un cercle que s'assigna. Ui, Joan, l'has liat, no li donis, no li No, donis. no li Guillem, donis, Guillem. homo. Aquí no Li has tenies que donat- fer-li. Li he Li has donat... donat tu, Guillem. Bueno, ja està, Jo ja només està. t'estava... A la Jo merda. només t'estava observant el cul. Pues no m'he donat compte. A veure, aquí hi ha fruita. Mira, Joan, agafa això. Això et Sí, curarà. jo sé el que és. Ui, És un el coco coco. no sabia què era. Sí, o sea, et cura com... Així també. Ai, que he perdut la meva arma. Merda. Oh. Hem de No tornar, passa no? Tocaria? Sí, anem a per el tio aquest, no? Sí. On... No, podem esperar i- que vagi a la zona, també, suponc que anirà. Amigo, allà. que surt en plan, aquesta persona està per aquí. Sí.
Això Sí. groc, sí. Perquè en Joan va per Clar, lliure. però aquesta persona ara mateix està en el Coliseu. Sí, es podria dir que sí. Més o menys està per allà. Però sí o sí aquesta persona està... Sí, s'està moguent, està per aquí. Perquè m'he quedat un poc enrere. Cada cert però temps arriba. es mou com el cel. Clar, no et diu exactament on és, et diu, està per aquí. Ah, clar. Ah. Hi ha com un radi de on està. Mm. Vale. Ah, no. He vist en Joan i pensava que Sí, era... que estava anem molt a la línia. Jo crec que està en aquella casa. Està allà! Està aquí! Ara l'he vist. Vinga, anem a per ell. Jo arribo un poc tard. Ah, bé, ja l'ha matat. Bé. Joan, no ens has deixat diversió. No, perquè jo vos ho he dit que sóc un pro. Corre, que ens pilla la tempesta. Oi! Joan, jo corre, fico aquí a corre, l'arena no i miris sempre enrere. més ràpid. Ah, vale, l'arena, clar. Corre. Joan, queda't quiet. Sí, heu d'anar amb cura de no xocar-vos perquè aquí, per exemple... Sortim, ja. Sí. Ah. Sapigueu que estic arribant pels pelos, eh? A mi m'ha pillat... I ha sortit. Ai, he perdut un poquet de vida diferent. Oh, tinc aquí un home. A on, Pedro? Vale, et veig. Aquí. Ala, fora. La merda. Espera. A darrere n'hi ha un No altre... matis que- Ah, no. Vale. No, perdona, és que... Saps què em passa, Pedro? Que porto mitja hora que veig Sí. el teu bitxo que portes a l'esquena i més d'una vegada em penso que és algú, i no. En Joan ja torna a xerrar amb Ui. algú. Oh, mira, per aquí està... Veus que hi ha com un cercle vermell? Sí. Això és el company d'aquest. Vine aquí. Aquí hi ha disparo mortal. Què és això? Pues no Diu, ho sé. elimina jugador enemigo. Ah, això és un desafío. Daño con pistolas. Pistola raro. No vull xerrar amb tu. Me fas por. Anem, Espera, me quedaré quiet i vendré per on estàu altres. Sí, vine, Joan. I no et quedis darrere que et mataran. Hi ha un camí Oh, del reparto. aquí, mira, veniu aquí que hi ha una moneda de XP D'experiència. daurada. Això dona molt de punts. Jo no sé on Ah. vaig. Opa, has disparat per Ui. Joan. No, Oh, Aquí el tio. Hi ha gent. Aquí. Oh. Vaig. Va, l'he carregat, crec. Sí. Oh, m'encanta aquesta arma, és dura d'apuntar amb ella, però és que és una passada. jo vos sortiré per la dreta. La Ho dic tens? perquè si veus a qualcú per la dreta... Quina arma sóc jo. tens, ara? No sé com es diu, però és aquesta que és com superllunyana... Aquesta. Superllunyana... Vale, sí, això és per... Sí, això és per que de se'l lluny. cura. Sí, Ostres! és una fogata. No, que creem això, no Ja, descobris M'he passat. Vale, aquí hi ha això que jo no puc dur. Jo ho canvio Si perquè voleu... Sí. No, X no. Espera't un segon. Ara et tiro una cosa i ara... I n'agafo aquest, que anirà Bueno. millor. Mentre vosaltres estàu xerrant, jo estic mirant allà on està el cercle. No veig a ningú que estigui aquí de dins. Ui, Què has vist? carretes comprometidos. No he vist ningú. El que passa és que m'ha pegat un lag. Oh. Supervivent 3. Queden 10 persones al lots. No sé si són 10 persones o 10 equips. Hi ha un senyor... No, el 10 som amb nosaltres, l'hem de restar 3. Vale. Hi ha un senyor en el final, no sé com dir-ho, a la fletxa vermella. Aquí hi ha els pesats. Ah, aquests. no, merda, són pesats. No, jo intentau anar-vos sense que facin res així. D'acord, jo vaig per darrere vostra, a la llunyania. Jo m'estic anant, a veure si puc. Ai, que no puc sortir. A veure, ben que salvar. Ai, Joan, ja t'has... ja està, no, ja he sortit. Sí, però espera, que venen darrere, Joan.
La que ens has Que liat. venen No, darrere. me les estic carregant ja ara. Molt bé, gràcies, Ja Pedro. m'he carregat dos. En Joan la lia, en Pedro ho Un arregla. altre. Perdona, jo no l'he liada. Això que l'arregla tot. Ala. Ja que estem, anem a pillar munició. Bueno, aquí si voleu hi ha armes... Mira, hi ha un fusil d'aquests guapos per tots. Si algú li fa il·lusió. Oh, mira, anem a cercar això. Ui, espera, jo estic molt lluny. No sé per què. Ah, vale, ja està. Això Vinga, és vinga. guai. Sí, però això vol dir que hi ha gent que està a prop, no? Home, clar, és que ara ja queda molt poca cosa. Ah, bueno, sí, ara hi ha molta gent. Bueno, Aquí hi ha una construcció. Jo vinc una mica darrere vostra, aviso, vull dir que no compteu Aquí. molt amb mi. Oh, Me l'han disparat. per aquí, per De aquí. bon no ho sé. Però bon. Allà. Vale. Però vaig agafar aquest fusil, que no sé si disparar de lluny. Ah, no, Jo això m'apropo des de baix per distreure un poc, més que res. Sí. Que no vingui. Però no els veig encara. Però vol- El veig. Vols dir que a totes aquestes construccions Vale, Guillem, no hi ha tinc res? per a tu això per curar-te vida. Que si no anirem malament. És un pro. Quantes persones se suposa que queden? Vale, aquí tinc gent. 6. Jo m'ho carrego aquest. Vale, jo he perdut el meu, aviso, vull dir que alerta. Oh, no! Uf, Què ha passat? M'he caigut. Has ostres! caigut? Adeu, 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 adeu. Espera, anem a buscar la targeta, però passa que ara... Bé, No, jo estic... no jo hi estic ha fotidor. cap joc per reviure. És que jo pringat, per reviure, també. o sigui, no... Te vaig Joan, per la com tallita perquè pringat? seria inútil. Estàs tu sol, però jo estic intentant pujar, però va ser que no. No arribo. Joan, estàs tu sol. Joan, estàs tu sol. Joan, n'hi havia un pujant, t'aviso. Sí, no... No... Puja, puja d'alguna No fa banda. No fa pinta de que vagi a guanyar, ja us ho dic ja ara. En Joan, ja atenció. Mira, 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 mira. Et pujarà per la dreta. Mira, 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 mira. Ah, tercers. No passa No he res. pogut. Una altra partida, nois, o què? Sí. En en Pedro se li ha anat la llum. Se li ha anat la Com, llum? com? No, Hi no, ha és hagut un que moment tenc... que- No, t'explico, és que tenc... El mòbil tenc com unes etiquetes NFC que el fa un brillo pas i diguem que controla els llums. I volia Ah. encendre els llums unes tires de LED i l'he donat a l'altra targeta. I llavors Vaja, s'ha ja apagat. Vaja. Ara, mira. Però tercers no està gens malament, a veure, estem sempre al top 3, Joan. Està molt bé, està molt bé. He de dir que m'heu deixat tot sol. És que han sortit molts de cop, saps? Vull dir... Però aquests encara no han acabat, no? O sigui... No, no, aquests nosaltres estem esperant... Oh, n'heu sortit... Ah, diguem que llista. Ara... No em deixa, tenim que sortir a la sala. Ah, bueno, fem No em deixen l'última, donar-li. que ja se'ns enganxa els temps. Sí. Però tu ara, Pedro, vens amb nosaltres? Sí, no? Sí. No? Vale, Joan. Sí. Sí. És que Bueno, tinc jo un tal ara que... He de sortir, que no em deixa donar-li. Joan, abandona partida. No, si jo estic encara amb la partida... Ah, Has d'abandonar, tira el... abandonar partida. Abandonar. Ala. Va. Vale, en Pedro está aquí no participando. No sé què vol dir això. Com que no? Pues no sé. En Joan segueix a la partida. Ara no, en Joan ja ha tornat. No, no. Ara l'he posat. Ara sí, tots No sé què he tocat. listos. No sé què he tocat. Tots listos i podem anar a tirar milles. Exacte. Ui, que en Pedro ens fa aquí musculitos. La B és la meva lletra. Però clar, jo tinc
els moviments que et regalen així tot cutres. Sí. Jo ja li he donat jugar, jo no sé què esteu fent vosaltres. Res, estem esperant a que ens trobi Jo partida, no li he Joan. donat. Ja, segur. Vinga. No tens paciència. No, No. Vinga, ara queden primers. Tu veus, no? És l'última ja, per temps és l'última. Ens passarem un poquet, però no passa res. No, en 3 minuts ho acabam. Sí, no? Vale, anem. Ui, en aquest senyor d'aquí, jo a tu te tenc calat. Vaig a per tu, no? Sí. Queda 1 minut i 2 segons que utilitzaré per carregar-me tota la casa. Tothom aquí fotent-se trets i en Joan buscant una Jo casa. estic remodelant. Sí. A mi no m'agrada aquesta situació de la casa, la construiré a una altra banda. Joan, mig dissenyador. De fet, vinga, posarem una paret aquí. No, com se fa això? Paret aquí, no. Ja m'he equivocat. Ah, mira, ara anem. Joan fent parets. Paret, i aquí posaré una escala. I aquí Molt bé. posaré una altra paret. Com a mínim queda't amb el botó que és per la partida, saps? Vull dir que fas parets. Sí. Però... ja faré així. Ja no tinc més. 4 segons, vinga. Anem, bon anem. Comencem. Vinga, Pedro, torna a tirar Vale. tu, que ens has portat sort. Però podem anar... Aquí. A veure... no, allà hi ha molta gent. Aquí jo Aquí, crec que està. el blau és el que hem de fer cas. En Joan va marcant. Sí, va marcant Vale. allà lo loco. Sense sentit. Moments de tensió. Ui, jo no rip. Saps que pots desplegar abans, no? Sí. El que passa Ui, és que jo Joan. vull arribar al... Què? Que estem a prop de Pantano Pegajoso una altra vegada. Et porta mals records, això, Sí, la veritat és que sí. És que la primera hem caigut allà i hem durat, diguéssim, 30 segons. És que ja cau molta gent. Ja, és que hi ha allò de l'aigua que et dona l'escut i és tentador. Bueno, he caigut damunt un camió un poc en fora de tot. Jo, Joan, no sé què fas, però sempre vas en fora. Tampoc està tan molt al fora, tampoc... Ui, escola... Ja, un tio, jo l'he vist. Jo és que estic a dalt. Si jo estic per a dalt, a veure si puc baixar. És el que em mata aquest tio. Ostres, que està aquí. Oh, una llama! Oh. Va, vaig a cercar-la i torno. Ostres, que no et mati. Te l'has carregat, no encara. No, estic en ello. Però no es mou massa, així que... Ostres, que ara sí que ha acertat. Vale, ja estic sense munició, ara no sé què faig. Ah, val, que és un bot d'aquestes. Sí, no, sí, aquest... Va. Me'n vaig perquè no tinc Ah, munició. que ha tornat a aparèixer! L'he matat i ha tornat a aparèixer. En Joan estava veient un canti, que l'estic veient. Epa! Té benzina, toma! Joan, no la lis! Com puc tirar la benzina? No la vull. No sé quin botó serà... Jo aquí barallant-me en una caixa per tindre munició. Qualitat i de la bona, en aquest gameplay. Vosaltres ja heu looteado totes... Que va, si jo vaig fatal. Que va. Porto una escopeta.
Buah, pues mira, yo duc una escopeta, un fusil de salto i un lanzacohetes. Jo ara he trobat una mini ametralladora, diguéssim. Ah, Mm. és una merda. Ja, però bueno, és l'únic que he trobat. Oi, què em passa amb la construcció avui, tu? Aquí tens munició. Vaig cap allà. Però sí, per aquí dalt hi ha coses interessants. Ah, espera, munició. Espera, perquè me l'has marcat per allà. Que malament que vaig. Ui, ara tocaria que m'ho anéssim, no? Bueno, amb calma, amb calma. Sí, en calma. I després mos pilles la tormenta. Mira, aquí hi ha munició. Voleu munició? Jo tinc Algú vol bastant. munició? Ah, vale. No, jo ja Teniu vaig. coets? Coets? Sí. No. Bueno. Coets de quins? No, tu a les bales surt com un coet. Ah, sí, sí, sí. Ah, No, però jo el que vull és una arma de seny, que encara no l'he trobat. Ah, Ah, espera, allà... Ah, no, però és una escopeta, escopeta... mira, ja. Joan, et dono això i a veure què fas. Ui, Què passa? Això Però i això? No disparis, no disparis. ah, vale, vale. Què li has No, donat, no. Joan? Treu uns coets Sí. que flipes. Jo el que començo a necessitar, si podem anar cap al pantà, per exemple, perquè estic a 44 de vida. O bueno, no, hi ha el camió aquest de l'Slurm. Veniu amb mi, seguiu-me. Ah, sí, el Cap aquí. camió. Ben, Joan, que hi ha un cotxe. Anem en cotxe, si vols. Vinga a Vale. cercar. Hola, sereu còmodes. Ui, El cotxe amb musiqueta i tot. Vinga, us espero. quan se puja. pugi? Atrás a la izquierda. A veure si podem sintonitzar IP3 a aquesta ràdio. Imagina. Pues sí. Home, com et salti en Joan disparar dient bon des dia... del cotxe. Com? Se pot disparar des cotxe. Sí, Vinga, tens que agafa't aquest posar camió, com Joan. comptassis. Ah, ja estem curats. Vinga, Jo em pujaré al camió millor, que vinga, Joan. Confio en tu, segueix Ara. en Pedro. Però Sí, per anar cap a l'altre costat, no? A veure, jo necessito material. El que vulgueu, però necessito material. Marca-li Hem un d'anar objectiu, cap a la Pedro. zona. Com? Sí. Ves cap a la zona, Joan. Què has dit? Va dir. Marca-li un objectiu, t'anava a dir, però... Ah, val, per aquí. Hem de pujar pel pont, supos. Sí. Hem de donar la volta. Joan, no cal que segueixis les Però normes de et trànsit, pot sortir del camí. Sí, sí. Ah, Però vale. en contradicció, Joan, per favor. Ah, no, vale, Però sí. no hem jo- d'anar- No, No, sóc jo que vaig malament, perdona. Jo vaig això no a és pujar com la vida real. a la Aquí no hi pressa. ha policies. La DGT no existeix aquí, tranquil. No t'arribarà una Exacte. multa a casa. Vale. Confio en vosaltres, eh? Mira, Joan, si aquest joc hi haguessin multes, et podria multar per tantes coses. Primer per assassinar altres persones. Exacte. Exacte. Vale. I per, Ui, però- i per robar les coses Eh, altres. Ui, El jugador se ha unido al Qui s'ha grupo. ficat? no ho sé. Pues no sé qui és. A nuestro grupo. Un s'ha ficat. infiltrado. Sí. I això per què passa? Sí, ara mateix... Un home misteriós. On hem d'anar? On tu has marcat? Pues... A veure, això és com una guia per saber on està la zona. Com anar, pues no sé. A mi em fa gràcia perquè jo estic fent el tonto i en Guillem Va amb mi. m'està acompanyant, va. Ah, però, espera, jo ara em baixaré una miqueta a veure si aquí hi ha algun material, perquè és que si no, vaig amb una merda d'ametralladora. Mini ametralladora. Ai, només hi ha Imagines que escopet. guanyem. Seria... Ai, Una que flipada. he volcat el cotxe. Per fi! Un fusell, ja era hora. Ah, pensava que deies Però- per fi has volcat el cotxe. Ah, no, home, no, Joan.
No sóc mala gent, jo. On sou? A veure. Jo crec que a la casita del cazador hi ha hagut gent i gent un poc xetada, no? Doncs Sí, hem de fugir, Joan. Xetat no és el nostre lloc. Dic No. xetat perquè han deixat coses interessants. Això vol dir... Ah, bueno, llavors... I de marca. On hem d'anar? Jo et Això segueixo, mateix, Joan. marca... Hola, pues, Joan. coses interessants. En aquella... M'has fet una por, tio. A darrere, la casa aquella. Ah, d'acord. No sé marcar-ho. No sé, és que clar, jo tornem a la mateixa sempre, la Switch no sé com va. Ja. Sí, tampoc. No, sí, sé És una de com les marcar-ho, fletxes però no sé com aquesta. fer. Diu, estaven 3.25. Com? Ah, Per sí. tant, diu, estaven Queden 12 3.25. equips. Res, poca cosa aquí. Ui, però... Ostres! Què feien? Passant per alberques... M'estan atacant! A on? Marcado! Bueno, però queden 43 segons. T'estan atacant qui? Pots escapar? No, el tinc a la cara. Queden 30 segons perquè se tanqui el cercle i no estem on toc cristal. Joan, no ens abandonis! No, si estàs tot sol. Ah, vale! Doncs llavors Home, tinc el seu he derivat... Llavors tinc el seu company menjant-me el cul, perquè m'estan disparant. Ah! On està Però el pot tira un desgraciat? coet, a veure. Ja el veig, ja el veig. Tira un coet per allà. A veure si li dona... Ja tira un coet. Ja està, Sí, solucionat. Dóna-li Vale, canya. pues ara corre. Ara corre. Ah, bueno. Espera. Ja l'he matat, ja no. No, si ho diu per la tempesta. Pues tingui gent de vora, tira un coet d'aquestos i veuràs que divertit. Vale. Por me fa, aquest coete. Sí. Això és com un petardo, com un míssil d'aquest... Estic fatal, he d'aprendre... M'he de curar. Ai, fa una ràbia això, a aquestes alçades tirar... Haver de curar-me. Vull dir, és massa d'hora. Eren bastant mancos, he de dir, perquè me'ls he carregat Espera, els que dos. m'he de pujar el cotxe. Ara. Bé. Guillem, vinga, puja en això. I cabem tots tres. Vés cap a ell, i així li ajuda a pujar. És que és Que un no sé còmode, ell. Estic venint cap a tu, Joan. És que no puc passar per l'aigua. Bueno, un moment, Sí que es espera. pot. Espera'm, Joan, Sí que es no pot te'n vagis. Frena, que ara m'atropellarà, Ja estic. Vale. Anem a cercar una carretera, aquí. Ara he pensat dir que en Joan marxa enrere m'atropella, tranquil·lament. Sí. I saps que si t'atropella pegues un bot? Ah, però no ho sabia. Ah, pues sí. Me l'he jugat bastant entrant per aquí, però al final ha sortit bé. Bueno, tampoc bastant. Passant de Si que... vas per la carretera i aniràs més ràpid. És que ara que li has A mi no descobert que m'agraden no... les coses fàcils. Ara que has descobert que no li posen multa, ell és... Joan! I a sobre hi ha gent! Oh, no! No, surt d'aquí, Joan! Surt! No! Que no... Per la gespa! Tu, ens han rebentat la lluna, haurem d'anar a Carglàs. Ai, mira. Què fas? Ui. Un altre vidre. I això com ho fas, Pedro? Sí, no, donant-li a apuntar. Ah, d'acord, oh. Oh, Joan, per les parets no! anem avançant. Vinga, ens sortim del cotxe. Sí. Què ha passat aquí? Anava a dir. Què ha passat? No, he sentit un tret i dic... En Joan li ha Mare trobat meva. el gustet, a conduir. Sí, però... Ara potser necessitaríem un altre cotxe. Ostres, han disparat. Disparos! Per aquí a vegades Sí. hi ha com Ferraris. Hi ha cotxes potents per aquí. Alerta perquè a mi no m'han donat de casualitat, vull dir, hi ha algú que té bona punteria. Sí,
Sí, a vegades l'escoltes que està de vora teu i te dispara. Tinc por. Ostres, ara sí que vaig fatal, tinc 60 de materials, vull dir. Atenció perquè queden 11 persones, el qual vol dir que queden 8 Que persones. equips? Queden 5 equips. Si obres el mapa a la vora dispara. Alerta, alerta. No. Però des d'on disparen? Des de darrere? D'aquí? Ah, però crec que són... Crec que No, són... ah! bots. No. No són bots? No, són de veritat, de veritat. Són de veres. I de bé, I pros. dels bons. Ostres, a mi ja m'han fulminat. Oh, no! Joan, et tornes a quedar sol. Què dius, és vera? Clar, que tu... Sí. Ostres, Joan, Sí. te l'has carregat tu? No sé. Vine, Joan, s'està tapant molt bé aquest Jo crec tio. que no, jo crec que ha estat un altre. Adeu, jo ja estic. Rubén Pino. Pindo. Això no quedarà així, Però Joan, aquest ja està mort, deixa'l tranquil. Agafa el No, teu no, no. lila. Això, Què lila? Això? Això, que és un fusell superpro. Canvia per el fusil. Vale, he d'anar a qualque banda. Home, si vols Sí, anar... per les targetes. Però, Joan, Agafa les targetes. vés alerta, que Sí. allò està ple de gent. Això, clar, més alerta amb els altres. Que... Veus que hi ha com un Ai, cercle però- blau. Escolta, Joan! Ostres! Oh! Però Joan, aquest no et farà res, que hi ha Oh, més no! gent. Clar, No. quan s'han tombat, vés a per un altre, que si no et fulminaran. Ja, però jo no sabia quanta gent hi havia. Bueno, nois, jo torno a sala. Bueno. Fins aquí. Jo també. Pedro, moltes gràcies per aquestes dues partides. Et tindrem en compte per una altra Igualment. partida un dia. No vull dir res. Vos queixàveu molt de mi, però jo sóc el darrer sempre en morir. Clar, és el que està més en fora, bàsicament. Exactament, vas junt de l'equip. Clar, sí. Tu veus que jo he vist en Pedro que l'estan atacant, he anat amb ell i veus en Joan que està a l'altra banda. En plan de, jo ja vindré. Algun dia. Però perquè jo estava a l'avançadilla i a vosaltres vos segueixen i vos troben abans que jo. Clar, la culpa és nostra, no? No. No, per res del món. Clar. En fi, nosaltres em sembla que ho deixarem aquí. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui, Pedro. Pot ser Igualment. que aquest vídeo sí que el pengem realment en el canal de YouTube o quedarà No, el penjarem, com el sempre penjarem. només a Twitch. El Aquest penjarem. sí, no, aquest està bé. Aquest ha estat entretingut, jo crec. Vull dir, Vale, no som vale, uns sí. pros, però ha quedat entretingut. Per Aleshores, tant, Guillem, has de fer Digues. un final. Has de fer un final? per YouTube. Clar. mira, en Joan m'acaba de sortir en Fortnite, que en Joan ja ha abandonat el grup i ha dit me'n vaig, adeu, molt bona. Sí, jo ja he tancat el Fortnite. M'és igual la vida, adeu. Doncs el que ho deia, moltes gràcies, Pedro. Clar que sí. I nosaltres doncs tornarem el divendres que ve, no sabem si amb un altre joc, no sé, ja ho xerrarem, què fem. A tots els que us hem vist... Digues. M'he fet un compte de Roblox. Vull saber què és. No sé què és. He vist que hi havia... No ho diguis, Ah, perquè vale. ho podem descobrir el pròxim dia. Així, en Joan, entrant de ple al segle XXI. Sí, anava a dir-li així. Tots els que us hem vist, ens heu vist en directe, moltes gràcies, que sapigueu que estem aquí cada divendres a les 10 de la nit. Si no ens coneixeu, aquí al meu canal teniu el link per posar a YouTube, al canal de YouTube que tenim, i si us hi voleu passar, riureu una estona. Joan, adeu. No sé si vols dir alguna cosa. Adeu. No, ja està. Adeu. Que li donin like Adeu. i compartir. Doncs adeu a tothom. Fins aquí. Adeu.